Què tal estan? Benvinguts a una nova edició de l'entrevista en el grup Ràdio Gandia. Avui tornem a parlar de temes d'àmbit cultural i per això hem convocat esta setmana al nou director del SEIC, Alfons Elvei, Emili Morant, al que ja saludem. Emili, molt bona vesprada. Gràcies per estar ací i enhorabona per el nou càrrec. Gràcies a vosaltres i gràcies per l'enhorabona. Qui és Emili Morant? Ai, això és una pregunta complicada. Emili Morant és professor de matemàtiques en l'Institut Maria Enríquez de Gandia. Que la gent que ens veja o ens escolta igual li fa gràcia perquè mon pare va ser professor de matemàtiques durant 30 anys en el Maria Enríquez de Gandia i li dien igual que a mi. Però sí, això és qui sóc, és la meua feina. Professor de matemàtiques i pare de família nombrosa. Tinc tres xiquets. A banda d'això, des de fa un mes, des de fa 6 mesos, sóc conseller del SEIC Alfons el Vell, és a dir, entre els consellers sóc dels nous, dels verds. Entrava fa 6 mesos a saber un poc com funcionava el SEIC, a aprendre i a aportar, però les circumstàncies m'han convertit en director i és un orgull ser-ho. O sigui que... Emili, la seva arribada arriba en unes circumstàncies no massa normals dins de lo que és el funcionament del SEIC Alfons el Vell. Entén vostè les raons per les quals va renunciar la seva antecessora, en Rosa Mascaré? És cert que el meu accés a la direcció és anòmal. Anòmal en el sentit que, bé, sóc el quart director en 4 anys, això... Sense saber més detalls, no és massa normal ni massa convenient en cap institució. El meu accés no és anormal en cap sentit estatutari, és a dir, hem seguit tots els passos que s'havien de seguir per anomenar-me director, però sí que és cert que ha sigut una cosa un tant inesperada i no era la meta ni molt menys en la que accedia jo al Consell del CEIC fa apenes 6 mesos. Rosa va explicar als mitjans, en públic, els motius per a la seva renúncia. Va alegar, crec que són coneguts, no cal que els repetisca jo, no els diria tan bé com ella, va alegar una certa solitud, unes certes dificultats per a la gestió del centre. I en aquest sentit, jo de Rosa Mascarell només puc dir que bones paraules. És a dir, la meva experiència com a conseller del Consell General i el Consell Executiu amb Rosa Mascarell és molt bona. I, de fet, la primera cosa que pense quan Rosa dimitix és que, siguin quins siguin els motius, el SEIC no pot parar. Val? El SEIC és una institució que jo conec des de fa molts anys, per la qual tinc un enorme respecte i un gran orgull de ser-ne membre. Ja no el director, simplement de ser-ne membre. I quan veig que ens trobem en una espècie de crisi interna important, la primera cosa en la que penso és, bé, això no pot caure a terra del tot, s'ha d'empomar, s'ha de continuar en marxa el SEIC. I en aquest sentit, la millor forma que se m'ocorre d'agrair-li a Rosa la feina que ha fet els 5 mesos que ha estat al capdavant de la direcció és anar completant poquet a poquet totes les coses que ella ha llançat ja o tenia en ment i estem a punt d'aprovar o d'iniciar, etc. I que no pare la marxa del SEIC. Jo entenc els seus motius, però al mateix temps, el 37, crec que són anys de trajectòria del SEIC Alfons el Vell, no poden parar ni acabar per aquesta classe de malentesos, discrepàncies, etc. O sigui, això vist en perspectiva... I com arriba la seva candidatura, la seva proposta per a ser el nou director? Doncs sempre poso el mateix exemple. Més que res per a que la gent ho entenga. Val, jo sóc membre de l'executiu de l'Alfons el Vell, format per 8 persones, i d'acord amb els estatuts, el CEIC, el Consell d'Estudis i Investigacions d'Alfons el Vell, té 25 consellers. D'aixòs 25, se'n trien 8 per a ser membres del Consell Executiu. I jo vaig ser triat entre aixòs 8, amb altres companys, i d'aixòs 8, en el seu dia, es va triar directora Rosa Mascarell, perquè el director ha de ser triat abans com a membre de l'executiu. De tal forma que amb la renúncia de Rosa vam quedar, per dir-ho així, 7 membres de l'executiu mirant-nos les cares, si em permeteu l'expressió, i parlant de, bé, alguna cosa s'haurà de fer. I passa un poc com en les reunions d'escala o les comunitats de veïns que
preguntant, tu vols ser, al final vaig donar el pas i vaig preferir ser jo. No perquè considere que vaig a fer-ho millor que els meus companys, que són gent en la que tinc una confiança absoluta, sinó perquè tenia il·lusió, tenia ganes. Alguns dels meus companys fan tasques importantíssimes dins i fora del CEIC, és a dir, convertir-los en directors haguera creat buits en altres llocs, i en aquest sentit vaig pensar que per responsabilitat i per orgull havia de presentar-me a la direcció. Tal volta l'entrevista hauria de continuar parlant de projectes, però evidentment jo no em puc oblidar, ni vostè tampoc, ni els gandians i comarcans es poden oblidar que estem encara en una pandèmia. Com ha afectat la Covid a una institució com el SEIC Alfons Servet? Doncs ha afectat en més d'una, de més d'una forma, i crec que no és casual que aquesta espècie de crisi interna ens hagi ocorregut durant la pandèmia. En el CEIC han coincidit en el temps el relleu en la direcció i de molts consellers, el canvi en el personal d'administració, que havia sigut la mateixa persona durant molts anys, una persona que controlava molt el que es feia allà cada dia, i la pandèmia. De manera que hem estat parats, entre cometes, més o menys com tot el món, i ja pot imaginar l'audiència que no és el pitjor dels drames que hem passat aquest últim any. Evidentment. La paràlisi del CEIC Alfons el Vell. Però ha fet algunes coses més complicades. I he de dir en favor de la tasca que ha fet la meva predecessora Rosa Mascarell al front del CEIC, que és que era molt difícil gestionar el CEIC. Sempre poso el mateix exemple. Per Zoom, per WhatsApp. Ha coincidit l'inici de la legislatura actual del CEIC amb el pitjor moment de la pandèmia al País Valencià. I això no ha fet les coses fàcil i estic segur que ens ha passat factura. Note que està canviant, per això no estic notant jo com a director del CEIC, qualsevol que isca al carrer, per Gandia o pels nostres pobles, es dona compte que estem tenint com la primera primavera en un parell d'anys i que la gent està aixint al carrer, la gent té ganes de tot, i això inclou la classe d'activitats que normalment, a la que normalment s'associa al CEIC, presentacions, llibres, actes literaris, actes culturals, etc. Per tant, a partir d'ara anem a intentar navegar eixa onada bona de ganes de la gent de fer coses, però durant aquests mesos ha sigut molt complicat. Ens hem adaptat, recorde, per exemple, just abans de ser conseller i encara més director, recorde haver pogut seguir les nostres xerrades de la Setmana de la Ciència de l'any passat, o almenys de la paraula, per YouTube. Recordo haver fet alguna pregunta en una conferència sobre ciència per la secció de comentaris del YouTube. Això ha de canviar, és a dir, hem de tornar a aquest format presencial que a la gent li agrada, però ens hem de plantejar quines coses bones hem après durant la pandèmia. I a lo millor hem de plantejar-nos, doncs, no només el CEIC, sinó els actes culturals en general, formats híbrids on la gent participa en directe, pot veure-ho des de casa, etc. Sí. En què està treballant en concret ara mateixa, o quins són els plans en els que està pensant el CEIC per a que es doni forma a això que vostè parlava de la onada de positivitat? Doncs, en principi, i això depenent molt de la situació sanitària, tenim algun acte ja tancat. Doncs, presentem en la plaça del Llibre de Gandia, de la qual no som organitzadors, però som participants, presentem la reedició d'un llibre d'Ignasi Mora sobre converses amb Josep Camarena i l'ocàs del món rural, un llibre dels més venuts i més exitosos del CEIC Alfons el Vell de l'any 88, que hem reeditat recentment, i el presentarem allà entre Anna Igualde, que és la responsable de la reedició, i jo. El dia de 7 de juny presentem amb l'Institut Alfons el Magnànim un llibre de Vicent Cremades sobre la transició a Gandia. És un llibre que ha editat el Magnànim, però que naix d'un projecte d'investigació becat pel CEIC fa un grapat d'anys. I després, més a mig termini, estan les activitats tradicionals que celebrem en el mes de novembre, la Setmana de la Ciència, l'homenatge a la paraula, que és un dels actes principals relacionats amb la Setmana Literària de Gandia, el lliurament dels Premis Literaris. Tenim alguns actes programats per als últims mesos de l'any relacionats amb el centenari de Josep Camarena, del qual fa 100 anys que va néixer a Llocnou, 1921-2021. I pel camí, una de les tasques més callades però més fonamentals del CEIC són l'edició de les nostres beques. Ja està obert el termini per a que investigadors de les àrees, de les
ciències pures, de les ciències socials, fins i tot de la creació audiovisual o artística, vagin presentant els seus projectes perquè el termini són, depenent del cas, s'acaba aquest estiu. Poden consultar en les bases en l'apartat corresponent de la nostra web, alfonsdelbell.com, les persones que estiguen investigant, acabant una carrera, redactant un TFM, de veure quines possibilitats hi ha de ser becats pel CEIC. Vale. L'única possibilitat de poder publicar al CEIC és a través de les beques o n'hi ha altres línies de treball? No, n'hi ha. Les possibilitats són variades. He de dir que estem acusant la parada de la pandèmia, s'està prolongant una miqueta més la parada en els nostres processos editorials. Perquè, en el fons, els llibres costen de fer, sobretot per part dels qui els fan, que són els que tenen més mèrit, però després s'han de... És un procés que costa uns tants mesos i que està costant d'arrencar després de la pandèmia. En aquest sentit, fa bastant que no eix un llibre del CEIC i una de les primeres metes que tenim ara és aprovar uns quants projectes que tenim sobre la taula. Avui mateix tinc la meva primera reunió en el Consell Executiu per a alliberar algun d'aixòs projectes i publicar-los. Qui vulgui publicar un llibre s'adreça al CEIC. Ho fa molta gent al llarg de la setmana, moltes voltes gent que no coneix el CEIC i que ens presenta projectes que no són adients al nostre esperit, però la gent que coneix el CEIC, que sap que ens dediquem als estudis de caràcter comarcal relacionats amb les ciències socials, humanitats, el coneixement de l'entorn, el patrimoni, la llengua, etc., saben que poden adreçar-se al CEIC amb les seues propostes de publicació. No tot es publica, evidentment la nostra tasca és fer de filtre i prioritzar quines coses ens semblen més interessants, però sí, qualsevol que tinga una feina en projecte o realitzada pot adreçar-se a nosaltres perquè estudiem la publicació. Com quantes obres es poden presentar al CEIC a l'any? És una pregunta complicada, no només perquè duc molt poc de temps. He estat revisant els correus i allí pràcticament cada dia ve algú a dir que li publiquem el seu llibre de versos o una novel·la de terror que ha escrit ambientada en Alabama. Vull dir, això no compta. No sabria dir-te quanta gent s'adreça a nosaltres, ni tan sols si n'hi ha un ritme tradicional de tants llibres a l'any o no. Això ve limitat, doncs, per la diversitat i qualitat de les propostes, n'hi haurà anys bons i anys roïns, n'hi ha beques que acaben convertint-se en un llibre i altres que no, que es converteixen en un article de la revista de la Safor, que també la traurem a final d'any. No sabria contestar-te. I com estan les finances ara mateixa del Centre d'Estudis Comarcals Alfons el Vell? Doncs és curiós, perquè en això he d'agrair la tasca dels anteriors directors, de Rosa, però fonamentalment de Lluís Miret i de Rafa Delgado. Crec que sóc el director amb millor pressupost dels últims, posem per cas, 10 anys. Els nostres problemes recents, per dir-ho tranquil·lament, no han tingut tant que veure en les limitacions pressupostàries, sinó en les limitacions de capacitat d'acció. Ha sigut difícil fer algunes coses per la pandèmia, per coordinar-nos, pel que sigui. I en aquest sentit, de pressupost anem bastant bé, i el que necessitem és posar-nos en marxa. És a dir, en el meu cas concret, segur que compte de sobres amb els consellers més experts, però jo el que necessito és posar en marxa la maquinària per a poder tirar avant els projectes que tenim damunt la taula. Seria bo també recordar quin és el joc del CEIC Alfons el Vell dins de lo que és l'engranatge de l'Ajuntament de Gandia i de qui depèn, de qui té financiació, d'on obté un poc també la seva categoria com a institució. La categoria com a institució, que és el punt per on començar, li ve de 37 anys d'història dels que m'he de sentir orgullós, per molt que siga l'últim en assentar-me en esta cadira, em precedeixen dècades de treball rigorós i reeixit des dels anteriors directors i consellers del CEIC Alfons el Vell. És a dir, el nostre prestigi està en quines coses hem fet, no l'últim mes, sinó les últimes dècades. I des de l'inici, i continua sent-ho, el CEIC Alfons el Vell és un organisme autònom depenent de l'Ajuntament de Gandia des del punt de vista pressupostari. Autònom en el sentit de que els seus consellers, executiu, director, etc., es trien de forma autònoma. A partir de propostes de la societat civil,
a partir d'una diversitat d'opcions, doncs, per disciplines, per tendències, per perfils personals, i en aquest sentit gestionem autònomament una part del pressupost general de l'Ajuntament de Gandia, que és qui pot donar-nos més o menys, a més ens dona suport administratiu, el local, etc. Això ens fa diferents a altres instituts d'estudis comarcals, que són més voluntaristes o que depenen, a lo millor, de finançaments diversos de més d'un ajuntament o d'alguna caixa d'estalvis, alguna cosa per les, o de quotes de seus socis. Nosaltres no. Nosaltres depenem del pressupost de l'Ajuntament de Gandia, però el nostre abast és comarcal, és a dir, la nostra vocació és de donar servei a la ciutadania de la comarca sencera. Però vostès, per exemple, no tenen ajudes de l'Ajuntament d'Oliva o de Tavernes o de Xeraco? Genèriques incorporades al pressupost, no, però tenim algun projecte de col·laboració amb algun d'aquests ajuntaments, algun projecte puntual en el que ells participen, i al llarg de 3 dècades i mitja s'han produït aquesta classe de col·laboracions. Seria incapaç ara de dir-vos quan i en quines quanties o en quina intensitat, però sí que estem completament oberts a la col·laboració amb altres ajuntaments i a obrir-nos a tota la ciutadania de la Safor. Bé, em contava, Emili, que avui té la primera reunió de la seva executiva. Què va aprovar-se o què va decidir? Se pot avançar-nos alguna cosa? Doncs avui mateix vol dir avui a una hora intempestiva, he tancat ja la llista de temes que brevíssimament, 1, 2, 3, 4, no sé si n'he posat 14 o 15, espero no enrotllar-me massa i que puguem dormir tranquils els meus consellers, de temes puntuals dels quals hem anat parlant durant setmanes i mesos, la major part d'ells començats per la meva antecessora, per Rosa, i que s'han de desbloquejar. És a dir, entre la pandèmia, el relleu en els consellers i el relleu en la direcció i fins i tot el relleu en l'equip administratiu, en la persona d'administració, hi ha moltes coses que estan a mitges i hem d'anar desbloquejant ja. Això inclou projectes editorials, és a dir, tenim uns quants llibres que hem de posar ja en la maquinària de fer llibres, és a dir, hem d'enviar ja, corregir, revisar, etc., per a que algun dia, esperem que pronte vegin la llum, pronte vol dir abans que acabi l'any, aquestes coses costen. Tenim ja actes importants damunt de la taula, sobretot per a l'últim trimestre de l'any, com he dit, la Setmana de la Ciència, l'homenatge a la paraula, les activitats al voltant del centenari Camarena, la publicació del pròxim número de la revista de la Safor, que està ja coordinant-se i va avant en marxa. Són xicotetes qüestions, diguem-ne que les qüestions habituals del CEIC, és a dir, la pandèmia i el relleu ha convertit en especialment complicades les qüestions rutinàries del CEIC. No hem pujat a un tren en marxa, sinó a un tren que estava repostant o parat en l'estació, per dir-ho així. Per tant, està costant una miqueta més de feina del que és normal complir amb les expectatives i obligacions tradicionals del CEIC vers la societat. Doncs bé, Emili, només es queda que desitjar-li sort en esta nova trajectòria de la seva vida, que el CEIC continuï, que continuï publicant i que continuï pujant conforme vaig acabant i baixant la pandèmia, que segurament ho agrairà molta gent relacionada en el món cultural de Gandia i de la Safor. Moltíssima sort, Emili. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I gràcies per estar ací una altra vegada. I a vostès ja els esperem en una nova edició de l'entrevista ací al Grup Ràdio Gandia.